I una vegada tenim toure, vaig per allò uns taulells. Fet un fonament molt pilar. En gat suami. Josep, ara hem fregit unes llonganisses, de l'oli de la llonganissa, ara li añadim una cansaleta típica d'ací, de la terra, i unes favetes, perquè el gust faves tendres pues ayuda a que les faves agarren una millor textura i un sabor. I l'altre què és? L'altre què és? Això és un conill que l'hem guisat, així, conillet guisat en pimentó i en tomata, en allets secs i en un poquet d'espècies que tenim d'ací de la terra, que és pues, per donar-li, reforçar-lo sempre. Uno que tapar, i un altre que el tinc que el gaste. Sardines de bota, però que era un almorzar d'hivern. Quan no havia res, antes de la matança ni res, pues es feien les sardines per donar-li el sabor de la grassa i l'oli que tenien, i compensat en una ceba que tenim així, babosa, del Vallter Montcalina babosa, que era tendra, suave i amortiguava la sal. Entonces no existia el colesterol. Se treballava molt de bracet, segant arròs, plantant-lo, treballant de braç, treballant en cultius a l'aixà. I no n'hi havia res. No havia ni panxa, no tenia ni colesterol, ni panxa ni conill, que solíem dir en aquesta frase en valencià. Deixem pel mar, que és típic allí més, el que és l'anguila, però nosaltres així, tot el que rodant a l'Albufera, els pobles que teníem accés a l'arròs, també sabem fer molt d'allipebres, espardenyades, i fem espardenyols d'estos, i el que fem també. Avui també podíem fer una corà, que s'estilava entonces, matant els animals i fem una corà. Avui hem fet això, uno de peix i dos de carn, perquè crec que tot de carn no tenia que ser algo més. Però queda la porta oberta per fer alguna coreta, una altra volta, o per fer unes altres cosetes que podem fer també de la terra que se fien dolces.